Professor, ens en falten? No sé quants. Ja l'hem vist, aquí? Sí, passi. Què és això? Què passa aquí? Canvis, tot sota control, baixi l'arma, aquí tots som amics, Tots som... Sí, i tant, mira, somriuen molt, Somrieu, Som amics, tots. Sí. I jo, professor. Són dos. Si no em fallen els càlculs, què queden? 6 o... Un altre. On estem? M'he perdut! Senyor! Fame problem. Què passa? Professor, hem de fer alguna cosa perquè això s'està complicant cada vegada més. Una altra. Bé, calma, tots controlat, tots sota situació. Necessitem ajuda. Estan com desorientats. Mire, farem una cosa. Els que farem donen un. D'acord? Hem de fer-los recordar d'on venen, qui són. Sembla que ho han oblidat. El viatge amb el temps sembla que els ha de ser completament desorientats. Vostè, vingui, l'arquitecte. Sí. D'on era? No recorda d'on és. D'on? D'on? D'Empúries. I Empúries? Li sona la paraula Empúries? I li sona? Sí. I Empúries era una colònia d'aquí? De quina civilització? Dels grecs? Una colònia grega, sí. Clar, fixeu-vos en el vestuari. Sembla que està començant a recordar. Preparem la màquina del temps i... Txan! Vostè, vingui. Sí, no tingui por. El recordeu? Recordeu qui és aquest home? Qui? Quilós. Vostè Quilós, fixeu-vos la barba, els cabells. I d'on era comte? De Barcelona. De Barcelona. I de Cerdanya. Ara no recordo. Fantàstic, nois, anem bé. Preparat per viatjar en el temps? Qui és? Salvador. Contra qui es van revoltar? Ho recorda vostè? Contra els francesos. Contra els soldats de Felip IV. Contra els soldats de Felip IV, no contra els francesos. Els francesos eren qui feien la guerra contra aquests soldats. Li sona la revolta contra els soldats que ocupaven les seves masies. Preparada per viatjar en el temps? Què podem explicar d'aquesta hora? Felip V. De quina família? Rei, sí. Borbó. El primer Borbó que va governar Espanya, que va regnar Espanya. Quina gran data de la història de Catalunya està relacionada amb aquest rei? L'11 de setembre, la Guerra de Successió. Ho recorda? La guerra per aconseguir ser rei d'Espanya. Qui és? Una obrera. La revolució. La revolució industrial. Què els hi passava a aquests obrers? Treballaven molt i cobraven què? Molt poc. Colònies industrials. Ho recorda? Qui és aquest home amb aquest hàbit de monjo? Jacint Verdaguer. Poeta de... Canigó. Missai! És ell. Senyor Rey, o Pobladet. Preparats? Tots aquests tios són fatxes, o què? De la Guerra Civil a quin bàndol pertanyia? Al republicà. Molt bé. Visca la República! En quina mítica batalla va combatre? A l'Ebre. Només queda vostè? No tingui por. De quin moviment musical formava part? Setze jutges era el Moviment. la nova cançó. Fantàstic. I quins cantautors formaven part d'aquest grup? Alguns? Raimon, Mariana, Sisa, molt bé.
Comença a recordar? Potser sí. Preparada per tornar al seu temps? Txan, txan, txan! Ja està, professor. Tot arreglat. Això espero. Ai. Tot i que recomanaria consultar els diaris durant els propers parells de dies per estar segur que... No s'ha produït cap paradoxa temporal. Companys, aquí s'acaba aquesta setmana, aquí s'acaba aquest viatge per la història de Catalunya. Esperem que en aquestes actuacions de cada vespre, en aquest diari tan fantàstic que el professor Salvador Martínez en persona ha supervisat, hagueu pogut aprendre moltes coses. Recordeu que la història i el passat expliquen qui som avui en dia i tan sols, doncs, desitjar que ens tornem a veure. On? Evidentment la pregunta no és on, sinó